Bona tarda, amics i amigues, bona tarda, llibreters i llibreteres, amics i amigues de la cultura. Enmig d'aquesta pandèmia també ens toca reinventar el Premi Llibreter, no? I vosaltres ho heu sapigut fer molt bé i heu sapigut donar-li la volta i buscar fórmules perquè sigui un any diferent. Un premi que té 20 anys d'història, de foment lector, de prestigi literari, de posada en valor de l'ofici de llibreter, que té també un objectiu, que és premiar les obres literàries de màxima vàlua que mereixen més atenció per part del públic i també per part dels mitjans de comunicació. Per tant, són objectius que compartim des del Departament de Cultura, que volem donar aquest valor a la lectura i que ens esmercem tot el que està al nostre abast per tal que això sigui possible. Jo voldria també dir que una llibreria és molt més que un espai de venda de llibres, és un espai de cultura, és un espai de relació, de coneixement, de descoberta, una baula imprescindible en tota la cadena de valor del llibre. I voldria acabar amb un fragment molt petit del poema de La llibertat de Joan Margarit, quan diu que la llibertat és una llibreria. Així, amb aquest concepte, us desitjo un molt bon Premi Llibreter i, com sempre, a la vostra disposició. Moltes gràcies.